Som el Corna Horitzó. I som de Sant Vicenç de Castellet. La Coral Horitzó és molt més que una coral. Més o menys com un esplai. L'objectiu de la nostra entitat és passar-nos-ho bé. La música és important perquè és més que un valor. Crec que és un valor perquè pots arribar a treballar com a músic. És un llenguatge de vida, és un llenguatge universal que et fa créixer i et fa respectar i conèixer moltes coses. L'entitat et crea un sentiment i un lligam molt fort. Molts monitors primer han sigut nens i fins i tot hi trobes la parella. Hi ha 6 o 7 nois a la coral. No, no podem trobar parella a la coral. Són poquets nois. A més de cantar, fem pastorets, caramelles... És una manera de ser i una forma de viure les tradicions i la cultura del nostre país. Esteu preparats? Sí! Ensam-hi! A nosaltres ens encantaria ser famosos. Fer-me autògrafs i ser com superestrelles. Som el Cor Nou Horitzó i hem vingut a conquerir-vos l'ànima.